Jo sóc la teta Zamber. Porque es claro que está el cambio climático amb nosaltres. Se me está derritiendo el bigote. ¿Qué ejemplo? Penja un gerani al cotxe i ves cremant la pol·lució. Es crea i se la menja. Ja tenim un ecosistema nou creat. Si és que només porto solucions. Deixem de pagar els treballadors amb diners i paguem-los amb la nostra merda, amb la nostra roba. La dada que m'ha fallat una mica és que vagis contra el canvi climàtic i faci publicitat. Science Queer Academy. Benvinguts a aquest nou episodi de Science Queers Academy. Farem un debat sobre el canvi climàtic utilitzant monòlegs. Tenim amb mi la Caramel. Sutra. Cara Sutra. Si es pot tocar... Dóna plaer. I el físic Javier Soraluce. Comencem el debat. Jo vull estar a favor del canvi climàtic. A favor de que continuï. Que continuï el canvi climàtic, el capitalisme... Caloreta, morenets al sol, així con un rojo ceniza de pol·lució. Jo sóc bastant ecologista, llavors m'agrada, no?, agafar aquest punt de vista com contrari i de fer la broma... Jo em demano si la versió mala, va. Jo vull ser la Irene Montero del canvi climàtic. Soluciones Uber, que entonces faces molt bien. Jo me pido la Ayuso, va, i seré la teva contra. Em quedo amb el paper de la dolenta de la pel·lícula, perquè així te puc anar cagant, que total com tots els polítics de la vida. La van cagant, s'ho van inventant i van sortint del tiro. Jo vaig amb ruc per el carrer. Crec que està molt bé el tema a tratar, que és de rabiosa actualitat. I a la merda del ruc em fa cases. Cases de bioconstrucció. Però ja sabem qui guanyarà el debat, no? Ties, tios, Héctor, avui us vinc a parlar d'un tema molt més important que el canvi climàtic. I és que tothom pugui anar a la moda. Jo sé el que esteu pensant. No tenim un problema de sobreproducció? No és cert que les marques de fast fashion exploten el planeta i els seus treballadors a costa de que podem anar ben vestits? La resposta és que sí, evidentment. Però avui us vinc a plantejar un punt de vista alternatiu i completament ètic. Tots sabem que el més important a la vida és anar fashion. Però ningú es planteja que els pobres, vull dir, la població del sud global, no van fashions i a la moda? Això és una desgràcia. Com pot ser que amb aquesta caloreta gens relacionada amb l'impacte ambiental del capitalisme aquesta gent no es pugui comprar els 50 biquinis més monis als Sheins i aprofitar-los a la platja? És superinjust això, si justament tenen les platges més maques i els biquinis valen 3 cèntims. Si produïm molta més roba de la que ens podem posar generant així una gran quantitat d'emissions per transportar-la, com pot ser que no els hi arribi? Si no parem de crear microtendències i llançar la roba als 3 dies, com pot ser que no les segueixi? Aquesta gent té muntanyes de la nostra brossa, vull dir, roba, a llocs com el desert d'Atacama o escampades per l'Àfrica. I no l'aprofiten. És hora d'acabar amb aquestes injustícies. Vestir bé és un dret humà. Llavors, què podem fer? La solució més òbvia és que siguin responsables amb el nostre consum, que comprem roba sostenible i de segona mà i que paguem sous dignes als treballadors perquè puguin tenir unes millors condicions de feina i de vida. Però això fa molt pal, no? Amb lo fàcil que és comprar totes les botigues de l'Amància en un sol clic. Fer-ho bé és massa feina. Llavors, jo proposo una solució molt millor. Deixem de pagar els treballadors amb diners i paguem-los amb la nostra merda, amb la nostra roba. Muntem una línia de busos que els hi porti en aquestes grans muntanyes de deixalles que hem anat deixant. Així tothom pot anar ben vestit i amb molt poc esforç de part nostra. Gràcies. La Frida, mare meva, s'ha preparat el tema de principi a final. Moltes gràcies, us arriba la cara. M'ha recordat una mica els personatges de Barbie que fan com a l'antítesi del que volen ser, que no has parlat de tècnica ni de ciència, però has dit coses que no es diuen, que són consum responsable, reutilitzem roba, donem la roba que utilitzem perquè tingui una segona vida, i això és un institut a favor d'un perdó. Gràcies. No hi havia cap fórmula química ni res, doncs no hi havia. Tu tècnicament estaves a favor Clar, del canvi climàtic. perquè si seguim comprant tant, això segueix, no? Però al final el que volies crear era la idea inversa. Ho has fet entretingut, has donat informació, ha sigut divertit i ha sigut intel·ligent, és que ha sigut intel·ligent. Deies coses que no s'haurien de poder dir, però ho feies d'una manera que no pots retreure, perquè veiem el que estàs fent. I encara que la ciència que has posat no sigui ciència de reaccions i molècules, sí que al final és ciència, perquè estàs parlant d'efectes del canvi climàtic i això
Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona nit a tothom. Jo sóc la teta Zamber. Soc la cosina de la Tate. I sóc la tia més xula del País Valencià. Vinc aquí a fer una denúncia pública al matrimoni Boy Nipple. Aquí tinc la prova de l'acusació. Sí, aquesta gentola, al seu temps lliure, fora de la política, en aquesta situació d'emergència climàtica, es dediquen a passejar amb el seu nou descapotable per Barcelona. I els darrers anys sempre s'ha fet servir aquesta ciutat, la té Colau. Una merda. I és que un 30% de les emissions de diòxid de carboni és produït directament pels cotxes. Això és un problema perquè aquestes emissions absorbeixen i remeten la radiació infraroja que emet la superfície de la Terra. Bé, no creieu que és l'única travesti de la ciutat que està una mica amb això del canvi climàtic. Mireu el que fa la Emma per les nits. Ai, perdoneu, aquest és el meu marit, no mireu. M'he equivocat de document d'acusació. Mireu el que fa la Emma per les nits. Sembla la Lady Gaga passada per la fregidora. És que resulta que l'aigua dels oceans està feta una porqueria. Els peixos i els mariscos s'estan menjant tot el glitter dels nostres cossos dissidents. Emma, això no pot ser. I és que resulta que el tractament de les aigües residuals genera gasos d'efecte hivernacle, que representen entre un 3 i un 7% de totes les emissions. A més, la purpurina és un microplàstic de menys de 5 mil·límetres de diàmetre d'alumini i tereftalat de polietilè que escapa als sistemes de filtració i es queda en la suspensió de l'aigua dels rius. Una porqueria. Bé, des del meu partit polític proposem utilitzar purpurina biodegradable a la venda en Amazon, que està fabricada a base de cel·lulosa de fusta en lloc de làmines de plàstic. No és per riure. Bé, i fins aquí el meu discurs polític i ara me'n vaig a un lloc al qual pertanyen la Caramel i el Javi. La sopa de plàstic. Moltes gràcies! La nova fulla de ruta per al futur verd. Que també has agafat un tema molt concret que agrada a tothom, que és la vida antiga, i ho has portat a terme en un tema molt seriós que és la cadena tròfica, que és com els microplàstics contaminen els oceans, els peixos ho mengen i ho passen als altres animals i deterioren els ecosistemes. I això també té a veure amb canvi climàtic. No està. M'ha quedat una mica confús això dels cotxes i tal, i les emissions. Bueno, perquè estava parlant de l'efecte hivernacle. Sí. Al final és això, el tema dels microplàstics al mar, has tret un tema que és molt interessant, però també estic d'acord una miqueta de que el puntet amb l'efecte hivernacle com que ha quedat una mica i ara l'hem lligat, però a part d'això... Hi ha hagut aquests moments de lectura que ja deixant de banda la lectura podrien haver fet frases més senzilles o alguna paraula simplificant-la, perquè, saps, hi havia una frase que estava allà. La dada que m'ha fallat una mica és que vagis contra el canvi climàtic i faci publicitat. Bueno, una choice. És sostenible. És que també ho posa molt complicat, però sí. Gràcies. Jo em dic Eme i vinc aquí a parlar-vos ni a favor ni en contra. Jo és que directament no hi crec. Penso que això és una fal·làcia de la gent progressista, aquesta mentalitat woke que s'ha posat ara de moda. Penso que tota la vida hem anat amb cotxe a tot arreu. L'altre dia estava jo a Sarrià, m'avorria i vaig pensar, vaig anar a prendre un cafè a Girona. I mira,
Bé que ho vaig fer, ho he fet tota la vida, no ho deixaré de fer ara. A més, el meu xòfer, qui pensa en el meu xòfer? Ha de conduir el pobre home. Sense cotxe no hi ha xòfer, sense fer un altre pobre. Llavors, vinc a dir que l'ús del cotxe és totalment necessari. Jo ho sento molt, aquesta queratina, el transport públic s'espatlla. No pot ser. Us dic, aviso, que continuaré fent servir el meu cotxe. Perquè m'ha agradat ser solitària, anar per sobre del resta de la gent, i ho sento molt, no tothom ha d'anar juntet, passant calor. Això són seleccions naturals. I si tu vols ser boquer, agafa el tren. Jo m'agafaré el cotxe. A més, pensem-ho bé, tota la vida hi ha hagut llenya, hi ha hagut fum. Ningú es queixava de les xemeneies, es queixen del fum dels cotxes. He sentit, a més, que hi ha governs que han començat a prohibir l'entrada a dies a les ciutats de cotxes. Què passa? Que un cotxe no contamina només els dilluns i els dijous. Dimecres i divendres no. Doncs noi, això clarament aquí ven a ficar que gastar. Una cosa falla aquí. Tinc raó, és fals. Ens estan venent una trola. Llavors, d'això, és que la queratina fa una miqueta d'això. A més, vull mencionar que em fa molta gràcia aquests moviments com aquesta, la Teteta Thunder o com es digui. No la veig pas viatjant en burro. Ella es viatja en cotxe o en transport. Dit això, plantejo també, si tant et preocupa el fum, tant et preocupa la contaminació, com penja un gerant del cotxe. Com va dir l'Ayuso, una gran directora de ciutat, penja un gerani al cotxe i ves cremant la pol·lució. Es crea i se la menja. Ja tenim un ecosistema nou creat, si és que només porto solucions. Llavors, he perdut el fil perquè m'encanta tant sentir-me, que m'estava plantejant comprar-me un cavall, un burro, però després us queixareu que estimen massa pets i que encara també calenta més l'atmosfera. O sigui que, em quedo com estic. Aniré al cotxe on m'apeteixi, on em vingui de gust, vol que sí. Apa. Ayuso who? Per diagonal total, me caixa molt amb una cosa que has mencionat que afecta massa, que és el negacionisme. I és que t'expliques d'una manera molt curiosa, que és l'ús del cotxe privat. Això m'ha agradat massa perquè ha sigut supercoherent tot el discurs. I a dins d'aquesta coherència també m'ha agradat com has utilitzat la sàtira per criticar mesures que són objectivament bones i també has posat sobre la taula una mesura pel canvi climàtic que tu dones suport, que és posar una planta al cotxe. Això m'agrada molt. Ha sigut punts molt a top. Has agafat el personatge i has dit, final, tan exagerada que era obvi que estava fent una paròdia. És que la Ayuso mateixa, vamos a poner un geranio a cada balcón! La idea de la fira, que era donar-li la volta, tu no li has volgut donar la volta, l'has anat tan a l'extrem. Hi ha hagut això que tens tu, que a vegades ets una mica dispersa. Ja, què dius? Però és això, has improvisat i a vegades quan et desviaves, doncs dins del personatge solucionaves i tornaves al lloc. Gràcies. Soy Joy Boy Hot. Soy el hotel manager de una cadena de hoteles familiar i estem molt preocupats a la família, perquè és clar que està el canvi climàtic amb nosaltres. Se me está derritiendo el bigote. ¿Qué ejemplo? Para que se te derritan unos pelos, ¿no? Unos pelos. Què vulgueu que us digui? Van a desaparèixer les platges. La Manga del Mar Menor desaparecerà. Alicant, Gandia desaparecerà. Lanzarote, Portaventura. Per què? Tempestes, tsunamis plens de taurons drogats, hamaques flotants. Se perderà. Se perderà el turisme a la costa. I clar, la nostra família patirà. Perderem molts diners, perderem molts puestos, jocs. Perdó, es que Torremolinos decimos puestos, nos ponemos bastante en Torremolinos, entonces vamos siempre puestos. Centenars de hotels de la família Hot es veran perdre sota l'aigua. Aquestes noies que fan trenetes, aquestes persones que fan massatges, el Tom Manta, on quedarà el ice cream, big cold beer? ¿D'on quedarà tot això? S'està clar, tenen un embolic, que no sé si sortirà d'aquesta, com ho farà. Pèrdues de diners i diners. Se nos escapa el canvi climàtic. A mi personalment, pues m'ha donat por la fe. Sí, me treu online un certificat de pastor evangèlic. Perquè al principi jo pensava, bueno, una solució, ¿no? Es que vayamos tots en pelotes
per la vida. Fent naturisme. Fent naturisme. Pixant unos sobre de otros, per refrescar-nos. Però he pensat que això no era gaire formal. Jo us demanaré que junts ens agafem les mans, sisplau. Agafaus les mans, amics meus, i tots plegats. Diosito! Diosito! Frena el canvi climàtic! O suelta el meteorito! Al final ens apuntem totes a la religió del Toy Boy. Molta sort amb el teu negoci hoteler, molta sort amb la teva fe. Gràcies. De tipus de personatge que té un criteri sobre el canvi climàtic, sigui el que sigui. El segon és el que té la fe, no? Ja em salvarà Dios. Mentrestant, mengem caviar. I el primer, que és el que m'ha una mica més d'atenció, és el del capitalista verd. No? El seu motiu per fer coses pel planeta és la pega. I això existeix, i això he de posar-lo sobre la taula. Moltes gràcies. M'ha encantat, però a vegades tendeixes a dispersar-te tant que quan tornes al fil, hem anat tan lluny que quan tornem ens estem una mica com perduts. Tornàvem, i el que era el fil conductor, que era el tema del que estàvem parlant, se m'ha quedat potser una miqueta esvaït. És que és entretingut, però en aquest cas et dedico a això, que crec que m'ha faltat una miqueta, què diria, una miqueta més de ciència. És aquesta cosa genial que tens tu, que poca gent té, que amb un gest, amb una cara, saps? Ja ens fas riure i només sortir abans de parlar ja estàvem rient, no? Vull dir, al final ha explotat, però amb el primer personatge, saps? Hi havia moments que és això que dius quan arriba el Toy Boy que coneixem? Perquè t'ho has posat molt difícil ja amb els episodis anteriors i ara... Moltes gràcies. Science Queer Academy. Farem una menció al Javi, que de fet ha donat tanta ciència com totes vosaltres. I això està molt bé, vull dir, és el primer professor invitat que realment està aportant ciència extra, saps? I un content, ja, quan vinguis el curs que ve. I dit això, l'estudiant clavacolzes del debat sobre el canvi climàtic és la Frida Nippel. Un puntillo més per mi, no? I com bé sabeu, avui ens toca un certificat d'assistència. Uf, estic cagada perquè ara mateixa sóc la que pitjor tracker record té. Però, com que en tercera i quarta posició hi ha un empat de moment, passarà tot a l'hora. Pues res, finalista viva. Science Queer Academy. Us transmetrem la nostra saviesa sobre la pol·linització perquè entengueu el nostre rol. A tenir un cos queer amb capital sexual. La cinta, tu la mous, va seguint el moviment que jo li estic donant amb força. La matrícula d'honor va per a...